Soc Emma, abadessa de Sant Joan, filla de Guifré el Pelós i Guinadella. Se m'ha encomanat la missió de dirigir el primer monestir femení d'aquests comtats, Orígens de Catalunya. He afermat la comunitat que viu segons els principis de la regla benedictina Ora et Labora. He aconseguit la independència del monestir respecte al poder comtal. He fet construir nombroses esglésies de nord a sud. He retornat la paraula de Déu als territoris conquerits als sarraïns. Ara no ho puc saber, però seré recordada durant més de 1000 anys. Jo i tots aquells que hauran engrandit la història d'aquest monestir. El meu record reposa entre aquests murs. Em succeiran 4 abadesses, només 4. Adelaida, Ranlo, Fredeburga i Ingilberga. Reforçaran la comunitat, les possessions de la qual seran cobejades per un ambiciós personatge. El comte de Besalú, Bernat Tallaferro, amb ànsies d'ampliar territoris, voldrà crear una diòcesi personal. Ens acusarà davant del Sant Pare de dur una vida dissoluta. Benet VI extingirà la comunitat i encomanarà el monestir a un grup de canonges governats pel jove Guifré, fill de Bernat Tallaferro. Però seran moltes les persones que donaran glòria a Déu al monestir. Un vell exemple el trobarem en Miró de Tagamanent, un canonge regular que morirà amb fama de santedat per la vida de pregària, per la pràctica de caritat i la predicació i pels guariments atribuïts a la seva intercessió. En aquesta mateixa etapa, l'abat Pons de Monells promourà l'aixecament d'una nova església, la que avui podeu veure, i d'altres edificis com la capella de la infermeria dedicada a Sant Miquel. Ordenarà la vida de la comunitat, crearà els càrrecs de pitancer, cambrer i senescal i desenvoluparà els d'almoiner i sagristà. A més, l'activitat constructiva de l'abat es projectarà també fora del monestir, edificant esglésies en tot el seu territori. Sota l'impuls dels abats que el van succeir, a principis del segle XIII, naixerà a redós del monestir la Vila Nova de Sant Joan, a poca distància de la Vila Vella, un grup de cases situat al voltant de l'església parroquial de Sant Pol. Durant els segles XIV i XV, Sant Joan viurà un gran moment d'esplendor. Imagineu-vos el cenobi en ple segle XIV. Ramon de Bianya acaba de ser nomenat abat. La comunitat està formada per 22 canonges i uns 20 beneficiats, a més d'oficials, escolars, donats i servents. Com a canonges agustins, viuen en comunitat al servei de l'Església, de la congregació i del poble. Prometen vots de castedat, pobresa i obediència. Prediquen, ensenyen i administren els sagraments. Atenen els peregrins, viatgers i malalts i es reuneixen 7 vegades al dia per pregar. El culte als clergues transcorre al cor i al presbiteri, on Déu, sota els símbols sagrats, es dona als homes perquè també nosaltres fem el mateix. A través de l'esplendor en el culte, els canonges volen transmetre l'amor, la grandesa i la bellesa de Déu. Aquesta és la funció del cant, l'encens i els nobles materials dels frontals, paraments i tots els elements de la litúrgia. El govern de l'abat Ramon de Bianya potenciarà aquest vigorós moment. Farà construir el retaule de Sant Agustí i el sepulcre del Beat Miró. Renovarà l'aixovar i el mobiliari litúrgic. El seu sagristà, Ramon de Palol, sufragarà el retaule de Santa Maria la Blanca. Sant Joan acull en aquesta època un taller que crea totes aquestes obres d'escultura.
Un moviment sísmic sacsejarà com mai Sant Joan de les Abadesses i es fondrà part del monestir. Moriran 40 persones en una vila on n'hi vivien poc més de 250. S'ensorraran la girola de l'església i altres parts importants del cenobi. L'abat Pere de Montcorb emprendrà la reconstrucció i aixecarà el claustre gòtic. El terratrèmol, però, no s'endurà un tresor descobert just un any abans, una troballa autènticament miraculosa. L'abat Arnau de Vilalba ordena la renovació de la policromia del grup escultòric del Davallament de Crist, col·locat sobre l'altar 175 anys enrere. En aquest moment es descobrirà un receptacle situat al front de Crist i a l'interior una hòstia incorrupta dividida en 3 parts, que conserva la forma, el color i el gust originals. La troballa, perfectament documentada, crearà una profunda devoció. Des d'aleshores, el davallament serà conegut com a Santíssim Misteri. El fervor religiós no s'extingirà, però a finals del segle XVI deixaran de bufar vents favorables a Sant Joan. Miquel Isalguer, que feu una gran tasca per catalogar l'arxiu canonical, serà el darrer abat que viurà al monestir. A partir de la seva mort, la Santa Seu designarà abats comandataris que governaran des de la distància i es preocuparan de poc més que de cobrar les seves rendes. Poc després, el papa Climent VIII extingirà els seus drets i secularitzarà totes les canòniques catalanes. El monestir de Sant Joan serà convertit en col·legiata. Els canonges deixaran de viure en comú per passar a residir a cases de la vila i els béns del cenobi seran repartits entre les dignitats reials. Transcorreran més de 2 centúries de dificultats, marcades per successives guerres, saquejos i accions violentes contra el monestir. Malgrat això, la devoció pel Santíssim Misteri adquirirà més rellevància i la capçalera del monestir es transformarà en un cambril d'estil barroc per facilitar la veneració de les imatges. A mitjans del segle XIX, arran del concordat entre Isabel II i la Santa Seu, es dissoldran moltes comunitats. A Sant Joan s'extingirà la vida canonical i el monestir passarà a exercir les funcions de parròquia. Els sacerdots s'hi instal·laran. Entre aquests mateixos murs continuarà el culte diví, la predicació de l'Evangeli i les obres de caritat. Al llarg de totes aquestes penúries, el monestir ha perdut tots els seus ingressos. A més, els sostres de l'edifici es comencen a deteriorar. Però tornarà a veure la llum, una claror amb nom propi, la Renaixença. Amb aquest moviment cultural, Catalunya veurà despertar una autèntica passió pel romànic com a símbol de les nostres arrels cristianes i nacionals. 3 personalitats, Santiago Rossinyol, Lluís Domènech i Muntaner i Antoni Maria Alcover, visitaran Sant Joan i es faran ressò de la bellesa de la seva arquitectura. En paral·lel, diferents objectes de Sant Joan seran premiats en l'Exposició Universal de 1888 de Barcelona. Durant aquests anys es produirà una primera intervenció de rehabilitació al claustre de Sant Joan. Però serà cabdal la publicació a la premsa d'una sèrie d'articles sobre el mal estat del monestir. Això donarà peu al suport del bisbe Josep Torres i Bages i a la implicació d'un grup d'intel·lectuals i santjoanins compromesos. L'arquitecte Josep Puig i Cadafalch dirigirà unes obres que duraran 13 anys. Aquesta etapa només trobarà com a escull l'esclat revolucionari dels primers mesos de la Guerra Civil, que es cobrarà el retaule major, els laterals, l'orgue i el cor renaixentista. Se salvarà el Santíssim Misteri, però no la sagrada forma del seu front. L'hòstia incorrupta, objecte de devoció secular, s'haurà perdut per sempre. Després d'una duríssima postguerra, un nodrit grup de vilatans constituirà una junta per impulsar la reconstrucció definitiva del monestir. Serà responsabilitat de l'arquitecte Raimon Duran i Reinals sota el patronatge de l'industrial Jaume Espona.
La consagració dels nous altars constituirà un dels grans esdeveniments del segle XX a la vila. Onze segles després de mi, Sant Joan de les Abadesses és reconegut com una de les joies patrimonials del país. Un monestir ple de vida, amb un gran poder d'atracció pels visitants i amb una enorme vitalitat pels santjoanins. Una parròquia que és testimoni de Crist entre els homes i per això manté la seva vocació de servei al poble. Sigueu benvinguts i benvingudes. El monestir de Sant Joan de les Abadesses us obre una porta privilegiada a la nostra història.